Terra, foc, aigua i aire. Aquests han estat els protagonistes de la cinquena cantata de l'Institut del Swing. Elementum ha nascut de la mà d'un grup d'alumnes de quart d'ESO que ha creat l'espectacle a partir de les cançons compostes per l'educadora Laia Letosa i sota la direcció artística de les professores de música i plàstica Cira Ballot i Judit Gil. Podríem parlar quasi de poesia visual, no? Ha tingut molta importància i ha ajudat, no, a explicar la història. Més de 200 alumnes de tots els cursos han participat activament en la cantata, cantant, tocant instruments, actuant o construint la escenografia. I és que la potència d'aquest projecte artístic i educatiu rau en l'enorme implicació de l'alumnat, una experiència única per a la majoria d'ells. Jo penso que és una oportunitat brutal i jo com a alumna estic supercontenta. És èpic. No hi ha una altra paraula que li vagi més bé. A més, cal destacar que l'espectacle s'ha presentat amb èxit als alumnes de 6è de totes les escoles de Cardedeu i a la gent gran del poble. Doncs que també a través d'aquesta cantata nosaltres ens hem pogut expressar, hem fet a la nostra mida, doncs això, art, i que l'art ens fa lliures i que animo a tothom, doncs, que visqui aquesta llibertat. Elementum ha destacat per la seva excel·lència creativa, poètica, visual i musical.